toco. Soc la Sira Ginés Benítez. Jo sóc el Max Sura Gómez. Els dos tenim 11 anys i estudiem piano en l'estudi C, estudi musical C43. Ens agrada tocar junts perquè el repertori és molt bonic i aprenem a escoltar l'altre. I ara tocarem una cançó que es diu Red Hot, que és de Wetwood.